Vila-real en un minut. Benlloc dona l'esquena al poble i aprova amb els vots a favor de PSOE i Compromís una pujada del 10% de la contribució a tots els veïns de Vila-real, situant aquest impost municipal en els seus màxims històrics. Tan sols 5 mesos després de gastar-se més de 2 milions d'euros comprant el Gran Casino per a traslladar allí el seu despatx, Benlloc aprova una derrama per a que tots els veïns paguem a escote 1.800.000 euros més de contribució. I per contra, Benlloc continua negant-se a mostrar públicament totes les factures de l'Ajuntament. Mentre els socialistes i Compromís ens pugen els impostos, la gestió del Partit Popular dona bons resultats i el paro continua baixant, reduint la xifra dels més de 5 milions d'espanyols parats que ens va deixar el PSOE a 3.891.403, una xifra positiva que cal seguir reduint. Héctor Folgado confia a Adrián Casabó la direcció de la campanya per a les eleccions generals del 26 de juny. Treballant per un Vila-real millor, Partit Popular.